Per defecte, la cerca es realitza pel nom de l'investigador. Es pot canviar i realitzar-la per paraula clau o per títol de publicació. El resultat és aquesta fitxa amb el perfil de l'investigador, amb els teus identificadors d'autor, l'expertesa i la producció científica. En els articles de revista s'ha incorporat els indicadors bibliomètrics, de gran utilitat per l'avaluació i acreditació de la recerca. Les cites de Scopus i Web of Science s'actualitzen al PPC quinzenalment. Les cites de Google Acadèmic s'enllacen directament amb l'article. L'índex Imago prové de Scopus i s'actualitza cada any. Els articles que apareixen a Altmetric tenen activat l'enllaç, de manera que es pot visualitzar el seu impacte a la web social, sigui Twitter, Mendeley, Facebook, blogs o altres. Pots accedir al text complet de la publicació a través del DOI, enllaçant a l'editor, o directament al text si està publicat a l'e-repositori o qualsevol altra font d'accés obert. I recorda, per a qualsevol dubte, pots contactar amb nosaltres a l'adreça producció.cientifica@upf.edu.